Aquí tenim preparada una partida per a 3 jugadors del New York 1901. Veieu que hi ha un munt de peces al voltant del taulell, ocupa molt l'espai, però que això no us espanti perquè en realitat és un joc bastant senzill. Com podeu veure, el taulell representa un barri al Baix Manhattan de la ciutat de Nova York, amb diversos carrers i diversos solars que estan classificats per colors. Cada jugador té a la seva disposició uns quants treballadors i tota una sèrie d'edificis rascacels que pot construir. Podeu veure, els rascacels estan classificats també per valor. Tenim aquests que són els de bronze, els de plata i els daurats. Això té importància a l'hora de construir-los, ja que no podem construir uns rascacels més bons fins que no haguem arribat a un determinat nivell de desenvolupament. Per una altra banda, aquí tenim les cartes i les cartes de solars que hi ha disponibles. Aquesta carta, per exemple, indica que es pot construir en un solar de 2 caselles de la zona morada. Per exemple, aquí, un solar de 2 caselles de la zona morada, un solar de 2 caselles de la zona morada. Aquestes cartes són cartes de solars de 3 i en flor. Això vol dir que jo puc construir en un solar de 3 que tingui aquesta forma o aquesta forma, d'acord? I els solars de 3 estan indicats en flors perquè siguin més fàcils de reconèixer. Sí? També tinc unes cartes especials i unes cartes de bonificacions que explicaré més tard. Com funciona el joc? Molt senzill, la mecànica és molt fàcil. Bàsicament, a la nostra torn, nosaltres podem fer una de les següents dues accions. La primera és que podem agafar una carta de solar, per exemple, aquesta carta d'aquí, que és un solar de dos zones i de color vermell. D'acord? Ens la quedem o la descartem directament perquè ja no la farem servir més. I aleshores nosaltres podem fer dues coses ara. O reclamo un solar vermell de 2 zones, per exemple, aquest d'aquí. Reclamo que aquest solar és meu posant-hi un treballador del meu color i aquest solar queda ocupat per mi i ningú el pot fer servir i el deixo així per fer-lo servir en un torn següent, o aquest mateix torn en què he agafat la carta de solar puc directament construir un edifici. He de començar sempre construint els edificis de bronze, de primera categoria. Per tant, podria construir aquest edifici que ocupa dos zones, per tant, el podria construir aquí, ocupant 2 zones, i augmentaria 2 punts de victòria. Així de senzill. Com ho faig per construir edificis que requereixin més zones, com per exemple aquests aquí que tenen aquestes formes estranyes? Doncs molt fàcil. El que he de fer és reclamar solars. Si jo deixo un treballador aquí i més endavant, per exemple, aconsegueixo aquest solar, doncs ara que tinc aquests 2 solars puc construir-hi, per exemple, aquest edifici. D'acord? Puc fer així i construeixo aquest edifici. No necessàriament he d'ocupar tots els espais. Puc deixar espais buits. Una altra acció que puc fer en el meu torn és derrumbar un edifici que ja està construït per construir-ne damunt un d'una categoria millor. I després ho veurem, això. Així els jugadors van construint edificis i augmentant punts de victòria. Quan passem als 6 punts de victòria, aleshores podem desbloquejar els edificis de tipus plata, que són més grans i donen més punts. I quan passem als 18 punts de victòria, aleshores podrem desbloquejar els edificis de color or. I també uns edificis especials anomenats llegendaris. Aquí tenim els 4 edificis llegendaris, representen 4 rascacels de gran importància que van existir a Nova York durant aquella època aproximadament. Com podeu veure, ocupen moltes caselles, però també donen bastants punts de victòria. A més, en el cas que al final els jugadors acabessin empatant a punts, el que tingui l'edifici més alt, aquí ens indica els peus de l'edifici, serà el que guanyarà. Per tant, també serveixen per desempatar. A més d'això, tenim aquí una sèrie de cartes de bonificacions, que normalment es compten al final de la partida. Per una banda, es treuen 3 cartes que representen carrers. N'hi ha 5, se'n treuen 3 i es descarten 2. Això vol dir que les persones que al final del joc tinguin més edificis tocant en determinat carrer, en aquest cas Broadway, guanyaran 5 punts de victòria. I després tenim també 5 o 6 cartes d'un altre tipus de bonificació, de la qual només se'n treu una al final de cada partida. En aquest cas, aquesta el que ens diu
és que al final del joc qui tingui construïts més edificis de bronze tindrà 5 punts de victòria, el que en tingui més de plata 5 i el que en tingui més d'or 5. Són bonificacions. Ja veureu després que aquestes bonificacions poden canviar la manera com fem la nostra estratègia. Aquí podeu veure una partida ja una mica desenvolupada. Podeu veure ja hi ha molts edificis construïts en el taulell de diferents categories. Anem a posar en pràctica l'acció de derrumbar un edifici, d'acord? Imagineu-vos que jo ja m'he expandit molt, queden pocs espais útils per construir, o potser no hi ha els espais per construir els edificis que jo vull, i per tant vull tornar a construir. O simplement vull construir ràpid sense haver d'esperar primer a aconseguir solars. Una opció és derrumbar els edificis propis. Per derrumbar un edifici i construir un edifici damunt, només hi ha una norma, que l'edifici que es construeixes ha de ser d'una categoria més alta que els que has derrumbat. Per tant, si tu derrumbes un de bronze, has de construir damunt un de plata o un d'or. Si derrumbes un de plata, n'has de construir un d'or, i els d'or no es poden derrumbar. També pots derrumbar edificis de diferent categoria i substituir-los per un altre, d'una categoria més elevada. Per exemple, aquesta zona d'aquí és meva, tinc tots aquests edificis, 2 de color plata i un de color de bronze. Doncs jo puc fer l'acció de derruir-los, els trec i es descarten del joc, no perdo els punts de victòria que ja m'havien donat, això és important, i els substitueixo, per exemple, per aquest edifici llegendari, que n'hi ha 4 i cada jugador en pot construir un. De manera que substitueixo aquells edificis anteriors per un edifici llegendari que em donarà 13 punts de victòria. És un bon moviment, però, ojo, també hem de tenir en compte una cosa. A l'hora de comptar la bonificació, per exemple, del carrer Broadway, abans hi havia 2 edificis meus que tocaven al carrer Broadway. Ara només n'hi ha un. Encara que sigui més gran, només compta com un. Per tant, he d'anar en compte que a l'hora de substituir edificis petits per edificis més grans, no perdi després la bonificació del carrer. Després també hi ha una altra cosa molt interessant. Normalment es van substituint edificis, per exemple, de bronze, per edificis millors que donen més punts. Però què passa? Hi ha moltes bonificacions al final del joc que penalitzen el fet de no tenir edificis de bronze construïts. Per exemple, si tu derrueixes molts edificis de bronze, pot ser que perdis aquesta bonificació. Hi ha altres cartes que tenen un efecte similar. Per exemple, aquesta carta d'aquí, si has construït 4 edificis de bronze, no si els has construït, si estan en el taulell 4 edificis de bronze guanyes 5 punts, si en tens 5 guanyes 10 i si en tens 6 guanyes 15. Aquestes bonificacions són molt potents. De manera que les cartes que hi hagin de bonificació poden condicionar l'estratègia que tu faràs, perquè potser vols derruir edificis de bronze per construir-ne de millors, però a canvi perds la bonificació. O potser perds les bonificacions dels carrers perquè tens edificis més grans i els altres en tenen més. Per exemple, si fem aquí el càlcul de la bonificació del carrer de Broadway, veiem que el jugador blau té un edifici tocant a Broadway, 2 i 3. El jugador verd té 1, 2 i 3, empatats. I el jugador groc en té 1 i 2. De manera que el jugador blau i el jugador verd empatarien i cap dels dos guanyaria la bonificació. Jo abans, quan tenia aquest edifici, quan tenia 2 edificis petits, en tenia un més que el blau i hauria guanyat la bonificació jo. Per tant, aquestes coses s'han de tenir en compte. Altres exemples, per exemple, de cartes de bonificació al final de la partida, és aquesta. Hi ha uns edificis que s'anomenen irregulars, que són tots aquests que tenen formes estranyes, que el número està envoltat per un hexàgon. Aquesta carta, per exemple, et dona bonificacions per a edificis irregulars que tens construïts. Els edificis irregulars, en principi, són més difícils de construir que els normals. Però, a canvi, aquesta carta, per exemple, et dona bonificacions. Si en tens 3 més 3 punts, si en tens 4, 6, si en tens 5, 10. Per tant, al joc has de mirar de combinar el fet d'aconseguir punts de victòria construint edificis, però alhora no has d'oblidar-te de les bonificacions que et dona al final del joc. De fet, amb les 2 partides que he fet jo, les 2 vegades anava primer i al final no he acabat guanyant per culpa de que amb les bonificacions els altres jugadors em van passar al davant. I per últim comentar que tenim aquí 3 cartes de poders especials. Aquestes cartes només es poden fer servir una vegada, cada jugador en té una de cada. Aquesta carta ens permet construir dos edificis en un sol torn. Aquesta carta ens permet substituir tots els solars disponibles i posar-ne 4 de nous. I aquesta carta ens permet agafar 2 solars alhora en un sol torn.
No són uns grans poders, però si es fan servir en el moment adequat, poden donar molts punts i poden millorar molt bé l'estratègia. Al final de la partida, si no les has fet servir, et donen un punt de victòria. És poca cosa, val la pena utilitzar-les durant el joc perquè et poden permetre fer estratègies interessants. Molt bé, doncs aquest ha estat New York 1901, un joc interessant, com podeu veure, molt bonic, molt maco, molt colorit. Òbviament, si els edificis fossin tridimensionals ja seria la bomba, però llavors el joc costaria una pasta inhumana. Tal com és un joc molt divertit, les partides duren aproximadament uns 3 quarts d'hora. És molt senzill, perquè bàsicament només tens dues accions, però dintre de la senzillesa hi ha força estratègia. I a més aquest joc, si es vol, es pot jugar putejant molt els rivals, perquè tu, veient els rivals quins solars agafen i on volen construir edificis grans, tu pots utilitzar els teus treballadors per ocupar una zona, per exemple, aquest blau d'aquí. Si ell vol construir un edifici aquí més gran, jo, per exemple, puc comprar un solar verd i posar el meu treballador aquí i reclamar-lo, només per proteger-lo ell i que no pugui utilitzar el solar per construir. Depèn com es vulgui jugar aquest joc, pot ser un joc, diguéssim, amb bastanta interacció i puteig entre els jugadors. En qualsevol cas, un joc realment molt interessant.